Hola, anem a resoldre aquest problema número 3. Tenim dues rodes unides per una corretja, dues rodes. La conductora té un diàmetre de 300 mil·límetres i gira a una velocitat de 1.000 voltes cada 2 minuts. Cuidado aquí, Diu que el número de voltes per minut, diu que cada 2 minuts gira 1.000 voltes, o sigui 1.000 revolucions. 1.000 revolucions cada 2 minuts. Cuidado, que com que ens demana la velocitat del gir, no podem emplear aquesta dada tal com està. Hem de posar, hem de convertir 1.000 revolucions cada 2 minuts en revolucions per minut, perquè la velocitat sempre es dona per unitat de temps. La velocitat de gir en aquest cas és o per minut o per segon, no cada 2 minuts o cada 3 o cada 5, sinó cada minut. Per tant, hem de fer aquesta divisió. 1.000 dividit entre 2 són 500, per tant la primera roda dona 500 revolucions per minut, o sigui cada minut fa 500 voltes. El diàmetre de la primera roda, la roda motriu o conductora, és de 300 mil·límetres. Ens diu que el diàmetre de la roda conduïda és de 400 mil·límetres i diu que calculem la velocitat de gir de la segona roda. Val, molt bé. Apliquem la fórmula, n sub 1 per d sub 1 és igual a n sub 2 per d sub 2, on n sub 1 i n sub 2 són el número de voltes per minut, en aquest cas, que dona la roda número 1 i la roda número 2. Vale. Substituïm el número de voltes que dona la primera roda per minut, la velocitat de gir és 500 de revolució per minut, multiplicat per 10, que són 300, 300 mil·límetres, igual a N2, que no sabem què val, és el que ens demanen, multiplicat per 400 mil·límetres, que són el diàmetre de la segona roda, o de la roda conduïda. Ara girem això, és una igualtat, per tant podem llegir el segon membre i després el primer. 400 multiplicat per N2 és igual a 150.000, perquè 500 per 300 són 5 per 3 són 15, després hem d'afegir 4 zeros, 150.000, i per tant el que fem és, hem de trobar un número que multiplicar per 400 ens doni 150.000. Per tant, això vol dir dividir 150.000 entre 400. Això el que farem per passar d'aquí a aquí és senzillament dividir 400 en el primer membre, i si ho fem per quedar-nos en la N2 tota sola, i per tant hem de fer el mateix al segon membre. Hem de dividir tots els membres per 400. Dividint tots els membres per 400 ens queda N2 igual a 150.000 dividit per 400, i si fem l'operació matemàtica de 150.000 entre 400 ens surt 375. I què són això? Revolució per minut, o sigui velocitat de gir. N2 és igual a 375 revolucions per minut. Vol dir que girarà cada minut, donarà 375 voltes. Bé, i això és tot de moment.